Mira, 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 Rodrigo, que servís perfectamente en la sentada, según pasante, mira, Galicia, calidad Santi Mina. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la sentada desde dreta, anava curta al primer pal, però toca un defensa i prolonga el segon on arriba Santi Mina, interior del peu, per a espentar-la dins, per a fer un altre gol de Galícia, calidad, marca en València el València, empata el València, 9 minuts després, empata Galícia, calidad, Eibar 1, València, Santi Mina 1.